Del dibuix clàssic dels llibres de Mafalda a la realitat virtual i les experiències immersives. El Centre Ideal de Poblenou, dedicat a les arts digitals, arrenca la temporada amb una proposta que ens fa viatjar en el temps, a la Barcelona dels anys 50 i 60. I ho fa a partir del llegat d'alguns dels fotògrafs més coneguts catalans. Carolina Rossich. Sí, com Joana Biarnés, pionera del fotoperiodisme, que deia que la fotografia és el camí directe a la memòria. Ara queda del tot demostrat en aquesta experiència immersiva que ens transporta i ens capbussa en una Barcelona en blanc i negre, la de Miseracs, Català Roca, Biarnés, Colita, Pomés i Maspons. Uns fotògrafs que van ser testimonis excepcionals d'una ciutat que intentava deixar enrere la postguerra. Aquests mestres de la foto analògica quedarien ara parats en veure com les escenes i els personatges que van immortalitzar els carrers han agafat cos i moviment gràcies a la tecnologia 3D. I després d'aquesta immersió fotogràfica cal posar-se les ulleres de realitat virtual per passejar pels escenaris reals d'algunes de les fotografies, amb unes imatges que es van rodar durant el confinament. És una oportunitat per tornar a veure aquella Barcelona deserta.